Com cada any i amb motiu de la Festa Major, el barri va homenatjar la seva gent gran en un acte multitudinari a la sala d'actes del Centre Cívic de Sant Martí. Els veïns, que celebraven 80 anys d'edat o 50 de casats, i alguns totes dues coses, van rebre una placa de record emocionats enmig dels aplaudiments i l'entusiasme general de la sala. Dintre de lo que cap de la vida quotidiana, pues, bona. Perquè faig 50 anys de casat i 80 de... A l'agost vaig fer 80. Hi ha hagut de bé i hi ha hagut de mal, però mira, gràcies a Déu el que pot arribar, que tothom hi pot arribar als 50 anys. Així que em de donar gràcies. Sí, hi ha hagut de tot per això. Bons i no tan bons, però vamos, ho hem anat passant bé. Ja és la segunda vez que venimos, però quan hicimos la boda de oro, ya lo celebramos, ya son los 80 años. Desde los 15 años que lo eché el ojo y dije, ese es para mí, estamos juntos, no como ahora que enseguida, ¿eh? Seguida se dan el piro. Pues estamos juntos. L'acte va estar amenitzat per un espectacle de varietés que va tenir molt bona acceptació per part del públic, que gairebé no cabia a la sala.